Ei, paramics! Heu sentit ja la cançó dels parapandèmics? Aquesta és la canya! Doncs l'ha fet el nostre amic Andreu Valor i el seu fill Pau. Gràcies, amics. A nosaltres ens encanta. Vos sabeu ja la cançó? I el ball? Vos el sabeu? Doncs esteu ben atents al següent vídeo, que podreu anar llegint la lletra baix i a nosaltres, els parapandèmics, ballant la cançó. Esteu preparats? Endavant!